Clàudia, ara m'he posat a pensar, quantes càmeres creus que fan possible aquest país quilòmetre zero? A veure, jo ràpidament en veig una, en veig dues, en veig tres, veig una GoPro, per tant, entenc que moltes, Moltes, encara hi podríem afegir fins i tot una altra que seria aquàtica, que aquesta no la tenim. No la tenim. Però qui sí que la té és la gent que es dedica a fer totes les ullades als dipòsits d'aigua subterranis perquè són necessàries aquestes càmeres. Ho anem a veure i ho comprovem? Som-hi? Som-hi. Sorea és l'empresa gestora d'aigua potable del municipi de Taradell. Gran part del municipi de Taradell s'abasteix dels dipòsits de Penediques, on ara mateix ens trobem. Sorea realitza la inspecció i neteja d'aquests dipòsits un cop l'any, i quan ha de necessitar realitzar una inspecció extra, el que fa és utilitzar aquesta tecnologia d'inspecció amb robot amb càmera submergible sense necessitat de buidar els dipòsits. Sorea ha estat pionera en la inspecció de dipòsits d'aigua potable amb equips submergibles robotitzats. Hem incorporat una tecnologia al que és el nostre àmbit de treball del cicle integral de l'aigua i en concret el tema de neteja de dipòsits i inspeccions. És una tecnologia que prové dels Estats Units i que habitualment es feia servir per fer tasques submergibles, en espais submergibles, com podien ser reportatges i documentals de caràcter científic, inspeccions d'infraestructures submarines, com podrien ser preses, ponts, revisions portuàries i de més. I nosaltres hem trobat aquesta aplicació a les inspeccions interiors de dipòsits d'aigua potable. L'equip d'inspecció submarí és un equip que es controla remotament des de l'exterior en superfície. Porta un ordinador portàtil que s'encarrega d'enregistrar totes les inspeccions i gravacions que es van fer de l'interior. És un equip que té una autonomia i és submergible fins als 300 metres de fondària. Porta per fer aquestes gravacions i aquestes fotografies dels elements singulars del dipòsit unes càmeres frontals i posteriors incorporades en el robot i té un equip d'il·luminació propi, donat que els dipòsits no disposen d'il·luminació molts d'ells, doncs porta un equip autònom d'il·luminació que li permet fer les gravacions de l'interior. Les principals aplicacions del robot són la inspecció tant preventiva com correctiva de l'interior de l'estructura dels dipòsits, tant a nivell de comprovacions del recobriment interior com de l'estat del sostre, així com també pilars o altres elements estructurals que té el dipòsit al seu interior. La incorporació d'aquesta tecnologia també ens ha suposat una millora en el servei. Històricament, per realitzar inspeccions interiors dels dipòsits s'havia de fer un tall del subministrament per buidat del dipòsit i a continuació entrar el personal per fer la inspecció. I actualment, amb la implantació de la tecnologia, podem fer una inspecció mantenint la continuïtat del servei i no afectant el subministrament al ciutadà.